La gala m'ha encantat moltíssim, és una manera molt diferent i molt entretinguda per presentar realment tot el que podem tenir aquest any d'obres per venir amb els alumnes. Per programar una miqueta el curs sempre ens va molt bé i llavors al mes de juny ja ho deixem una miqueta pautat. Entretingut, a més amb els números musicals i amb aquests tastets sempre t'ajuda molt a fer-te una idea de com va. Molt entusiasmades en venir a veure com a mínim 4 de les que han presentat. Per la meva part, la maternitat d'Elna. Jo vindria a veure Cabaret. L'Àngel Lassa, un cop l'any. M'agrada molt perquè em sembla que pot ser molt mac i molt emocionant. Àngel Llàtzer, amb tota la idea de la història d'aquests 25 anys que passen des del 75 fins al 2000, doncs la de Cabaret la trobo molt interessant. El musical Cabaret, que abarca, pot interessar a una edat més àmplia d'alumnes. Jo també destacaria la maternitat d'Elna. Tercer, que fèiem un llibre que tractava també de la Guerra Civil i estava envoltat amb el tema, doncs potser estarà bé. I valorant aquest que fa referència al Castle School, per exemple, per a primer cicle, que pot ser que els motiva una mica amb el tema aquest d'un nou noi que arriba a l'institut, també amb els canvis, amb els temes com de l'assetjament escolar, coses que els hi passen també a ells i que estan introduint-se en aquest món de l'institut. Barcelona també trobo que potser està molt bé pel tema de tota la història de conèixer Barcelona. També trobo, per exemple, que el d'Allegro està molt bé perquè es familiaritzen molt amb música que pensen que no coneixen i que realment sí que coneixen. Després el de Pere Calders, perquè jo soc professora de català. A més, molt fan de Pere Calders i de tota la seva obra. I el Quartet meu també els he trobat molt interessant. Per tota l'aportació musical, 4 veus, espectacular. Res més avorrit que ser una princesa rosa